Bon vespre a tots. Estem aquí esperant en Santi que vengui a recollir el seu pedido de menjar per tota la setmana. El podeu demanar a la nostra web, www.tallerdecocinapalma.com. Web, ja he arribat. Ei, Santi, com va? Molt bé, molt bé, molt bé. Aquí. Bé, havia molt de trànsit, perdona. Bueno, no passis pena, molt bé. Que ho disfrutis molt, eh? Uau, m'has apanyat la setmana. Moltes gràcies, Santi. Que a ningú li passi, gràcies. Molt bé. Bueno, en Santi s'ha enduit els canelons de Mr. Arrat. Si he sabut que el doctor Steven, que som jo, fa uns escaldums com Déu mana, bueno, no ho hagués dubtat. O sigui que, comencem. Molt bé, ja estem tots sols i mascareta fora i, si voleu, farem uns escaldums. Us presentaré els ingredients. Avui tenim una miqueta de saïm, de porc, unes patatetes, que ja les tenim prèviament tallades i amb un poquet d'aigua perquè no es posin negres, pollastre, prunes, prevebord, quatre espicis, un sofrit, all i julivert, un trosset de botifarró, mora d'uix, mireu que surt per aquí, una tomàtiga, licor palo, vi blanc José Luis Ferrer, unes meldes per fer la picadeta, una miqueta de pa frit, sobrassada vea de fa un any, una borrada, una bestialitat, un all sencer, llimona, brou de pollastre i un poquet de farina. Bueno, començarem els nostres escaldums, això sí, amb una bona eina, distribució en llevant, mireu quina olla, i començam amb una miqueta de saïm de porc. El ficarem dins la nostra paelleta per començar a fer el nostre sofrit i l'acompanyarem amb una miqueta d'oli d'oliva, verge, somir, i serà on farem el nostre fons per fer uns escaldums, bueno, que són una borrada, una bestialitat. Mentre el que farem serà fer la picada. La picada és la pasteta que ens farà lligar tot la guiat i serà una borrada. Mireu, ja hem encès la paelleta i la tenim al 4, un foc lento. Podem fregir, però a mi per fer una picada m'agrada més fer-ho dins una paella perquè no és tan oliós i queda molt bé. Mireu, posam la mel·la, posam uns bocinets de pa i s'anirà torrant tot, tira, tira. Un bocinet d'all i mireu això, mireu quina sobrassada. Té un all. Li posarem un bocinet també. Li llevam la pell. Perfecte. Me'n vaig a rentar les manetes una mica. Molt bé. Mentre la nostra picada se va fent, el que farem serà fer el sofrit o la base dels nostres escaldums. Una miqueta d'all julivert, com havíem dit. Mireu, un sofrit. Traurem el sofrit i el posarem alhora amb l'all julivert. Posarem tot junt. I d'aquesta manera se'ns anirà poixant i anirà agafant tot el gustet. Molt bé, perfecte. I anem a la nostra paelleta. Amb això, amb l'all julivert. Molt bé. Baixam una miqueta el foc. Ha de ser un foc alegre, Bones a tots. Bueno, el doctor Steven, que sempre subestima el que jo faig, doncs avui farem un supercanelón express. Veniu aquí i presentau-me ingredients. Un poquet de saïm, de porc, un poquet d'oli d'oliva verge somir, farina, all julivert, llet, pi blanc, José Luis Ferrer. Això després us explicaré què és, un secretillo. Això és el pollastre que em va sobrar ahir vespre, i l'aprofitarem per fer els canelons, llimona, mora d'uix, una miqueta de panxeta, formatges varios, una tortilla mexicana, com diuen els mexicans, soja, uns bolets, un all tendre i una miqueta de crema de llet. Idò, anem per feina. Tenim les nostres paelles meravelloses, distribució en llevant, ja estan prèviament encalentides, i anem amb el nostre
saïm amb una d'elles i farem esfarciment dels nostres canelons. Aquesta mantega o saïm l'acompanyarem amb una miqueta d'oli, verge, somnir, molt bé. I esperarem que fongui una miqueta. Aprofitam, i mentre va fonguent, afegim el nostre all i julivert. Molt bé, perfecte. I tindrem preparada la nostra farina. Ara el que farem serà un farciment. El podeu fer de lo que vulgueu. Jo, com vos he dit abans, tinc aquí el pollastre que m'ha sobrat el dia anterior i l'he d'aprofitar i no sé com. I bueno, ara veureu quin caneló, perquè jo des que he après a fer aquests canelons, vamos, no he tornat a bullir pasta mai més. Bueno, arribat aquest moment, veieu que ja l'all i julivert han agafat el nostre coloret, afegim la nostra farina, i aquesta mescla se diu, o barreja, perdó, se diu ruix, senyor ruix. Val. Fem una pasteta i hem de cuinar aquesta pasteta. Si veieu, se fa com un... Pues això, una pasteta, un engrudo. Molt bé. I quan arribem a aquest momentet, és el moment d'afegir la nostra llet. Ara veureu el que passa aquí. Farem màgia. Mireu, pujam el foc al màxim i li donem varilleta. Moment d'afegir sal, breva, posarem ben calentet de breva. I mireu el que va passant. Veureu que va agafant textura. Aquesta operació, millor fer-la amb una varilla. Heu vist que he agafat una varilla? Doncs és el que millor me'l va, perquè no faci grums. I mireu, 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 mireu. Heu vist com ha agafat textura en un momentet. Ara, important, què hem de fer? Hem de cuinar aquesta farina. Quan està cuinada? Quan ja no fa gust de farina. Heu d'anar provant, aneu tastant, o seguirem un truquillo que ara vos diré, que és quan es desferri de la nostra paella. Val, una altra cosa que m'agrada a mi posar mentre fem aquest fons és una miqueta de botifarró. El botifarró torrat que deixarà anar tot l'espici i ens quedarà una bestialitat. També hi afegirem una miqueta de preva bon. Res. Mira, un toquet. Una miqueta de quatre espicis. Hem fet nosaltres la mescla i l'hem fet a parts iguals. Canyella, clau, nou moscada i preva jamaica. Molt bé. Li fem un parell de voltetes i si estiguéssiu aquí sentiríeu l'olor. Molt bé. Perfecte. Una altra cosa que m'agrada posar-li dins aquest sofrit, mireu el que tenim aquí. Moro duix. Li posarem un parell de fuetes o branquetes a grosso modo, que ens deixaran anar tota la seva essència. Aquesta ens la guardem per emplatar. Molt bé, i mentre, si veieu, la nostra picadeta ja va agafant colors, va tornant-se sobrassada, sai, spa... Molt bé, ja ho tenim. Mig torradet. I ara el que farem és servir una miqueta de vi blanc José Luis Ferrer per moure aquests escaldums. Poem el foc i una altra cosa que hem afegit en els nostres escaldums és una miqueta de licor de palo. Alerta, Balta, no surtin pels aires. Molt bé. Què passarà? Aquest fons s'anirà caramelitzant, anirà agafant coloret. Mireu, mireu, mireu aquest botifarró, aquest all, julivert, aquest sofrit. Llevem això del mig, molt bé, ja ho tenim. Veieu quin xup-xup que fa? Doncs és aquest el moment d'afegir una miqueta de tomàtiga ratllada. I ratllem la nostra tomàtiga amb un ratllador fi. Bueno, per la quantitat que farem, amb mitja tomàtiga anem sobrats, Molt bé, perfecte. Llevem tot això del mig i
Mirau, veniu cap aquí. Mirau quin sofregit. Posem la nostra tomàtica. Que pegui un bon bull, que es cuini bé. I sempre que afegim tomàtica, hem d'afegir una miqueta de sucre per contrarrestar aquesta acidesa. Però gràcies al licor palo que tenim, serà suficient i no farà falta. Arribat aquest moment, afegim el brou de pollastre que tenim prèviament preparat. Molt bé. Perfecte. I afegim una miqueta de sal, una miqueta de preva i anem per feina amb el pollastre i amb la patateta. Tenim aquí la patateta, com veieu, prèviament tallada, sí, un tall que es diu Puente Nuevo, i anem a la fregidora que tenim preparadeta, fent xup-xup, i el nostre pollastre. Fem una miqueta net, s'ha post, i mirau, tenim aquí una miqueta de farina, i abans d'anar a aquesta farina, el que farem és salar el nostre pollastre, una miqueta de sal, una miqueta de preva, i directament d'aquí passam a la nostra farina. Enfarinam bé i fregim. Estem esperant la patata, per cert, no vos he dit, aquest pollastre comercial Vera. Pedazo producte, tenen unes carns al·lucinants. Si voleu qualitat, bueno, els heu d'anar a visitar en el Mercat de Solivà o en el Polígono, que tenen la botiga aquesta gourmet, que és una bestialitat. Molt bé, mentre el nostre brou va fent xup-xup, la nostra picadeta es va torrant, la nostra patata es va poixant, d'aquí dos minuts tornem i anem amb el pollastre. Molt bé, arribat aquest moment, aprofitam el pollastre que teníem del dia anterior, que el tenim prèviament capolat, i n'integram el nostre farciment. Molt bé. Vegeu que es comença a desferrar de la paella, que ve tot com si fos un conjunt. Doncs vol dir que aquesta part ja està cuinada. Què faríem ara? Doncs agafam la nostra paelleta i fem la volteta com si fos una truita i acabam de cuinar el nostre farciment. Molt bé. Mentre es va cuinant el nostre farciment, aquí tenim el nostre canelón express. Fixeu-vos, segur que la coneixeu, ben mexicà això. Doncs ara què farem? El tallarem just per fer els nostres canelons. A mi m'agrada que sigui quadradeta. I segur que el doctor Steven diria, i ara amb això què faràs? Això ho fregim, fem una polseta i després li tiram per sobre, com si fos pa ratllat. Molt bé. Mentre, el que farem serà fer la nostra salseta. O sigui que agafam el nostre all tendre, l'anem capolant, perfecte, anem al nostre foc, acompanyam amb una miqueta d'oli d'oliva verge, som mil. Val, i mirau el nostre farciment, ja està totalment desferrat, val? I ja podem començar a farcir la nostra pasta. Ens ha caigut una miqueta aquí. Mireu això. I això són els canelons més ràpids de la història. Si no voleu tanta pasta, li podeu llevar una miqueta. Molt bé, i ens els reservam
fins que tinguem la nostra salseta. Tenim preparats uns bolets aquí, que ara mateix els afegirem, que faci una miqueta de xup-xup aquests bolets. Els afegim una miqueta de pi blanc, José Luis Ferrer, pujam el nostre foc al màxim, esperant que redueixi, afegim una miqueta de soja, la crema de llet, esperant que es passesqui, i tenim els canelons llestos. Perfecte, com veieu, el nostre brou ja està en marxa, la nostra picadeta. Aixecam les nostres patatetes, que les traurem aquí amb un bocinet de paper. Estan prèviament poxadetes, les reservam i anem amb unes prunes. Estan desossades, important. Les ficam dins el nostre brou. 3, ficarem 4. I aquesta petita a la nostra picada, que per cert ja la tenim per fer un tormig. Vale, tenim un pot. Jo, quan feu aquestes picades, jo vos recomano un pot d'aquests amb tapa, per si vos sobra, la podeu tancar i la podeu guardar dins la nevera. O sigui que ara el que farem és que anem directament amb tot això ben torradet dins el nostre pot. Hi ficarem una miqueta de moraduix fresc, que tant ens agrada en els mallorquins, bueno, en els balears concretament. Molt bé. Agafam una miqueta del nostre brou. Li pegam tormig, que el tenim aquí preparat. Moment del pollastre, ja el teníem prèviament salat, amb sal i preva. Li pegam un parell de voltetes per la farina i anem directament a la nostra fregidora. Molt bé, foc fort, no el volem cuinar, només volem que faci una capeta cruixent i que aquesta farina que l'envolta després ens serveixi per lligar tota aquesta salsa. O sigui que anem aquí, esperam 5 minutets, anem al nostre guiat, ficam les patates, cuinam i ho tenim. Molt bé, ficam uns bocinets de panxeta, comercial vera, la millor elecció que teniu per trobar una bona carn. Li pegam una saltadeta i afegim la nostra crema de llet, una miqueta de soja, un poquet de ralladura de llimona i és en aquest moment quan hem d'afegir sal. Aneu alerta amb la sal perquè hem ficat soja, super alerta. Una miqueta de preva, integram tot. Fixeu-vos que ja ha canviat de color i ja ha agafat un color d'una salsa bestial. Molt bé, i mentre, doncs, anem preparant els nostres petits canelons, que els tenim aquí, i vos he dit, aquesta operació la podeu fer com jo la faré ara, que la farem amb un flamete, i si no, el que podeu fer és els preparau dins una palangana de foc, a que vostra, els enfornau 5 minutets, i llistos. Jo vull que agafin aquest coloret. Mireu això, que ja fa bona pinta. Agafam una cuera, anem col·locant els bolets, la panxeta, mentre la nostra salsa va agafant més textureta. Esperant que agafi una mica més i continuem.
què vos ha semblat? El canal més ràpid de la història, eh? Això sí, eh? Seguríssim. El nostre amic s'ha quedat bocabadat, eh? Que sempre es fica amb jo i mira, mira això, rei meu. Molt bé, aixecam i mirau, mirau quin coloret que té el nostre pollastre. Ens acostam amb el nostre plat, la nostra patateta i aixecam tot. Ens ha agafat color i ara s'acabarà de fer dins el nostre aguiat o la nostra salsa. Passam tot aquí i mirau, mirau això. Penseu que hi ha les prunes, l'estoc de botifarró, l'all d'olivert, el sofrit, el deixam aquí, tancam amb la tapadora, esperam 20 minutets i afegim la picada i menjam. Una miqueta del nostre moro duix, ben fresc. La ralladura, que tant ens agrada, i que queda ben fresqueta. I ara vos diré una coseta que la setmana que ve ja traurem. Això és un chimichurri mallorquín, eh? Que ja setmana que ve vos presentarem i vos direm què és, on ho podeu comprar. I això no pot faltar, vamos, de cap torrada mallorquina. Està fet en sobrassada, eh? I, estimats meus, aquí teniu el platasso de canelons al momento, amb una bona copeta de vi negre, José Luis Ferrer, i que disfruteu i que passeu molt gust de menjar. Molt bé, els nostres escaldums, 20 minuts després, eh? Mirau, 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 mirau això. Estan a punt per ficar la nostra picada. S'ha començat a reduir la salseta, ens està agafant totes aquestes espècies i ara ens falta que agafi una miqueta de lligam amb la nostra picada i ho tenim llestos per servir. És a dir, un minutet, mirau com agafa textura. Aquí podeu jugar, eh? Fins que tingui una textura que vos agradi. Si voleu, li ficam una miqueta més. I aquesta maleta, aquest pa, aquesta sobrassada, aquell all torrat, ens acabarà de donar tot aquest gustet en el nostre superplat. Mm? Molt bé. I si voleu, mirau, ja està, ja ho tenim. Eh? Agafat textureta, aturam el foc i emplatam. Ara agafarem bocinets, hem d'agafar pollastre, penseu que hem d'agafar prunes, patateta, tot el que ens agrada a tots, eh? Molt bé, una altra patateta. Aquí, molito. Prunes. Trobam una altra. S'ho de menjar molt. Això és un plat contundent, eh? Sembla que hi ha poquet, però us puc ben assegurar que quedareu ben tips amb això. Fem net el nostre platet. Agafam una miqueta de la nostra salseta. I això està per fer unes mulletes de pa, per acompanyar amb una bona copeta de vi negre José Luis Ferrer. I aprofitam el nostre moro duix i acabam de perfilar el nostre plat. Jo tenia un cap de cuina, mai m'oblidaré d'això. Sempre em deia, no heu de posar res per fora del plat. Doncs, no li farem cas, eh? Molt bé. Mister Arraez, no sé com quedaràs, però, vamos, ja te dic jo, que en Santi que ha recollit el seu pedido, si haveig sabut això, haveig demanat els nostres superescaldums.
tenim un postre que mai s'ha de deixar de banda, que és l'encimada. Tenim una encimada entorcillada de tres gustos. Un de coco, l'altre de mel·la i l'altre de cabell d'àngel. Que el que farem serà tallar un trosset perquè pugueu veure els seus tres rellenos. Per això, aquesta encimada és la millor combinació d'encimada que se pot fer. Mira, aquí tenim el cabell d'àngel, aquí tenim la mel·la i aquí tenim el coco. Està espectacular! I ja ho sabeu, si la voleu tastar, heu de venir aquí en el pont de baix, a Lloseta. I el nostre barco insígnia és cardinal. Avui el doctor Steven ens ha ensenyat a fer uns pedazos caldums, ens ha ensenyat a fer una picada per lligar qualsevol guiat que fem i ens ha demostrat que, bueno, que és un nivell superior a Mr. Arraiz. I Mr. Arraiz ens ha ensenyat a fer uns supercanelons express, ha estat dels canelons més ràpids de la història, amb la salseta, ens ha presentat el chimichurri i, bueno, i tots dos ens han fet disfrutar de dues receptes molt fàcils per fer a casa nostra. O sigui que bon profit i fins la setmana que ve.